Hem vingut aquí en el Fine Forum per trobar mercats interessants per poder exportar els nostres productes. Les empreses catalanes tenim una taula fixa i llavors són els importadors els que es van desplaçant a cada una de les taules dels diferents productors catalans i tenim reunions de 20 minuts que ens permeten presentar el nostre producte en els importadors que prèviament ja ens han seleccionat. Per tant, això ens facilita el que realment quan tinguis una reunió hagi de ser una reunió productiva i positiva. Desde Perú tengo una importadora y estamos mirando productos interesantes, ¿no?, que pueden ofrecer para importar a Perú. Realment la iniciativa creiem que és molt positiva, ens ajuda moltíssim, sobretot a empreses com nosaltres, que és una empresa familiar amb recursos limitats, ens obre les portes al món i això ens fa que en un sol dia o en 2 dies puguem viatjar y visitar molts països en un sol lloc. Creo que es muy interesante ya que conecta de repente a importadores como nosotros que estamos siempre en búsqueda de oportunidades nuevas y de cosas innovadoras para poder llegar al país. Des de l'edició passada nosaltres hem notat un increment, vam fer 3 contactes, que 2 ja s'han realitzat positivament amb comanda en ferm, servida i amb repetició. No podem demanar gran cosa més. De fet, vam aconseguir un client a Hong Kong que l'estem encara venent i realment hem repetit per això. I like the forum very much. It is a very good opportunity for me as a buyer to meet different suppliers at the same time. Que ens apoyeu d'aquesta manera a les empreses realment és una gran ajuda. Bé, avui és la primera jornada, ens hem entrevistat amb uns quants i esperem tenir èxit en aquesta missió. Todo muy bien, he tenido reuniones muy productivas, buenas y creo que vamos a sacar cosas importantes de esta experiencia. I hope there will be a deal in the near future.